5, us explicaré res. Prende cosetes importants. Aquesta cinta és taronges, vale? En els trams que són de nit, porta un reflectant ratllat, vermell i blanc. Es veu, veu com uns faros d'un cotxe, vull dir que de nit quasi es veu millor que de dia. Vale? Tenim també, en els trencants, fletxes vermelles que posa Trail del Bisaure. Un nom molt encertat tant en el Trail del Bisaure, vull dir, llavors no ens podem equivocar, vale? I on hi ha trencants els equivocats, hi ha una creu. Vale? Doncs res, tu, salit i disfrutat, va! Junts, corredors, a punt, 3, 2, 1, sortida! No, va estar, no. La copeta de cava, que va molt bé, va. Jo tinc aigua, si vols. Aigua, aigua. Divertir, esto es un asesino.
aquesta cursa que és una... Jo porto dos anys corrent i mai havia fet una cursa tan, tan divertida, tan amena i que, no sé, que la gent que... Tots els que els avituallaments col·laboren moltíssim i no sé, que ens hem sentit super en família, saps? Som un casament. Va, endavant. Molt bé, molt bé. Impressionant, eh? Bueno, molt bé. Per catxa, per muntanyes, tot. És una passada. Tota l'estona disfrutant, disfrutant, disfrutant. Però molt ben marcada, tot molt bé, eh? Un 10, eh? Bueno, també són zones bastant remotes i marcar-ho bé i habitualment sovint dona la tranquil·litat. Home, és que, bueno, si no està ben marcada, veus tot sota bosc i tot, tot està amb molta fulla i és una passada, eh? I el laberint aquell, bueno, allò disfrutant. Curiós, ja, cansat, però disfrutant molt, molt. Bé, molt bé, tio. Enhorabona, eh? Enhorabona. Felicitats per la cursa, eh? Enhorabona.